La nostra imatge del dia la dediquem al bateig d'este Boeing 757. L'hem fet este matí a l'aeroport de Manises. És l'avió encarregat d'estrenar la connexió directa que s'obri de València a Nova York. Des d'avui la companyia americana Delta Airlines, una de les més importants del món, connecta la nostra ciutat amb el mateix cor dels Estats Units. Un viatge que es repetirà 4 dies a la setmana i que en poc més de 8 hores unirà valencians i nord-americans. I l'avió ja està en l'aire i a esta hora vola directe fins a Nova York, fins al cor financer i comercial dels Estats Units, una de les destinacions preferides dels valencians. I esta línia també suposarà un impacte econòmic molt important així, a través dels turistes nord-americans, xifrat el 2008 en 33 milions d'euros. Busquem més dades, volem en directe a l'aeroport de Manises. Hola de nou, Germà, quanta gent s'espera que utilitzi esta nova línia? Molt bon dia, s'espera que esta nova línia siga utilitzada per vora 30.000 persones a partir d'avui i fins al mes de desembre. A més, una línia que connecta directament amb més de 50 destinacions de vacances i de negocis de tot el món. Per primera vegada en la seva història, l'aeroport de Manises connecta directament amb el mític John Fitzgerald Kennedy de Nova York. Concretament, des d'ací seran 4 vols setmanals d'anada i de tornada, i seran tots els dimarts, dijous, dissabtes i diumenges, i ho faran amb la companyia Delta Airlines, una de les companyies més importants del món. Per cert, que si vostè reserva el seu viatge a Nova York des de València, en este moment sàpiguen que es costarà anar i tornar només 350 euros. Això sí, l'oferta té una durada limitada i s'acabarà d'ací a 2 mesos. A banda de les xifres, a banda de les dades oficials, el dia ha tingut altres protagonistes. A les 6:15 d'este matí ha arribat el primer vol procedent de Nova York. Han sigut 89 passatgers i nosaltres els hem rebut, els hem acompanyat per a escoltar quines han sigut les seues experiències. Això és el que ens han contat. 6:15 del matí, el sol encara amagat, i veiem el primer avió que aterra a Manises via directa amb Nova York, una cita històrica que han viscut estos primers passatgers nord-americans. Apenes xafar terra, els ha sorprès una benvinguda al més estil valencià. Unusual. very nice. It's wonderful. Es increíble, es muy fácil. Necesito solamente 6 horas y estás acá en un tiempo muy rápido. O sea, estás muy bien. Uns que arriben, i a l'altra part de l'aeroport està llarguíssima cua de passatgers que espera fer l'estrena, però cap a l'altra direcció. València, Nova York, sense parada. Tot un atractiu per a este grup d'amigues. Somos 10 amigas y nos vamos de viaje las 10 a Nueva York. Nos dijeron, va directo, digo, pues allá que nos vamos. Atractiu per a qui vol descobrir una ciutat i per a qui viu allí, però la família continua en terra valenciana. Yo vivo en Nueva York, y más que nada está aquí mi familia en Valencia, pues nada, para visitar a la familia, con mi mujer, con mi esposa y mi chiquillo. Jo tinc una filla a Nova York, en Manhattan, i vaig allí a veure-la. I me vaig enterar el mes de febrer que així este vol, i dic, no, doncs anem a agarrar-lo i si no el primer vol ens n'anirem. Del que no hi ha dubte és de la llarga llista d'avantatges que troben els 180 passatgers en este vol que arranca la companyia americana Delta. La escala ya es un poco más latoso, así ya nos montamos en el avión y directamente llegamos hasta allí. Hará que muchísima gente vaya a Nueva York a partir de ahora, porque esto es súper cómodo llegar aquí y subir y arriba. I amb tants avantatges, qui tinga el somni de tocar el cor nord-americà ara no ho té gens difícil. Sempre he tingut la il·lusió d'anar, i ara des de València millor. I ara sí, tots estos passatgers estan a punt d'estrenar esta línia. Des d'ací, des de València, volen directament fins a Nova York. Res d'hores mortes ni escales. Diuen que això és tot un luxe. Però el més gran per a ells és poder pujar a este avió i des de casa tocar Nova York en poc més de 8 hores. Este és l'avió que connectarà per primera vegada València i el continent americà de forma regular i sense escales. Es tracta d'un Boeing 757 amb capacitat per a 174 passatgers. Esta nova línia transoceànica unirà Manises amb l'aeroport John Fitzgerald Kennedy de Nova York amb 4 vols setmanals d'anada i 4 de tornada. Una llave que abre una puerta entre dos ciudades y tal vez más importante, entre dos culturas. Es decir, estamos aquí para presenciar el inicio de un nuevo encuentro de patrimonio humano. De moment la línia està tenint una gran acollida i ja s'ha cobert el 80% dels vols. El preu dels bitllets serà d'uns 700 euros en total, però costaran la meitat amb una promoció especial.
a partir del 17 de agosto hasta octubre. Cuesta 350 euros ida y vuelta con tasas incluidas. Delta Airlines és una de les companyies més importants del món. Té 75.000 treballadors, destinacions a més de 66 països i transporta cada any més de 170 milions de passatgers. Els clients que aterren a Nova York podran enllaçar amb més de 50 vols a les principals capitals dels Estats Units i de Sudamèrica. A més, la nova línia obrirà València a la capital financera del món. Nueva York y en general Estados Unidos es un destino muy atractivo para el valenciano y con vuelo directo muchísimo más. Cada any visiten la comunitat 50.000 nord-americans, una xifra que s'espera superar amb estos vols que uniran en poc més de 8 hores València amb la principal potència del món.